Soc Antoni Bonet Rosselló, estic casat, tinc 59 anys i soc pagès de tota la vida, des dels 12 anys, que pràcticament vaig néixer a la vinya. De petitet, ja als 6 anys jo ja volia anar a dalt del carro, que llavors tenim el carro, l'animal. Primer només hi anava per jugar, però després el joc se va transformar ja en ser útil a la família. Aquell que ho sent de dins el seu cor, a la seva ànima, ho sent perquè t'aixeques al dematí i ja només procures arribar al de fora per sentir les olors. Sents les olors, sents l'olor d'aquella herba, sents l'olor de la vinya, sents l'olor dels pins. Cada època té el seu encant. I això és una cosa que ho he enyorat sempre. Sí, i em sento realitzat, és que no canviaria per cap més. El pagès se'n va al llit pensant en la vinya, pensant a veure quin temps farà, què faré demà, i t'aixeques mirant al cel i pensant a veure si pots fer el que tens intenció de fer. La terra necessita que se la tracti com se l'ha de tractar. L'únic que s'ha de fer és estimar la terra i donar-li el que la terra evidentment necessita, que és molt de carinyo. I el carinyo que li has posat, això va dins de les botelles, això va dins del vi. Hi ha 3-4 coses molt importants a la vinya, que una és el podar, l'esporgar, el desbrotar, llavors els tractaments i el vermar. Vull dir, són 4 coses que són molt importants, s'han de fer quan s'han de fer, si no els fas al seu moment. Pagès o viticultor? Doncs jo viticultor. Viticultor perquè m'agrada que el senyor Torres torni als orígens d'abans, que tractàvem la terra tal com ens van ensenyar els nostres antepassats. Jo crec que hem de tornar als orígens, i els orígens eren els que jo em vaig fer gran. Poder treballar aquí, aquestes terres que tenen tanta història, omple molt a una persona, un viticultor, que estime la terra i que estime les bones maneres de fer. Jo cap aquí, cap allà, amb l'alegria i sempre mirar de fer tot el millor que puc i ajudar els companys perquè ells també m'ajuden a mi. Tinc molts bons companys. Vull dir que estic molt content i no em costen gens de passar les hores. Per què? Perquè ho faig a gust. Soc feliç.